Avui fem una mena de rap amb salsa, una salsa que farem amb brou de peix, ceba i tomàquet, i a part d'això només necessitarem el rap i una mica de conyac. Comencem marcant els talls de rap només per donar-los una mica de color i els retirem de seguida. Hem retirat el rap i a continuació fem un sofregit de ceba. Quan estigui ben daurada, mullirem amb un raget de conyac i quan s'hagi evaporat l'alcohol hi posarem el tomàquet tallat a daus, sense pell ni llavors. Una vegada que tenim el tomàquet ja a punt, ara hi posarem una cullerada de farina, la deixarem coure un minut i després mullarem amb el brou de peix. Ara mullem amb el brou de peix i ho deixem coure 10 minuts. Ja tenim la salsa colada, ara la portem a ebullició i ficarem els trossos de rap. Ja tenim els trossos de rap fent una mica de xup-xup, uns 3 minuts per banda, màxim 4, i ja ho tindrem. I mentrestant picarem el cibulet. I ja ho tenim a punt. Ja hem posat una mica de cibulet picat per sobre i ara només ens queda emplatar-ho i servir-ho. I aquí tenim aquest rap amb salsa, rap salsejat o rap a l'americana, com li diuen en el llibre de la Simona Ortega, el 1080 receptes de cuina, d'on està treta la recepta.